with assault rifle was waiting to ambush Trump and at his Florida golf course, FBI says. Donald Trump escaped a second attempt on his late illegal move. Then 2 months on Sunday as he played a round of golf at his West Palm Beach course. Secret Service agents thwarted an ambush when they fired shots at a man believed to have been waiting for the former president in the bushes with an assault rifle and scope. Trump, who was several hundred yards away when the shooting began around 1:30 in the evening, was harmed. Law enforcement quickly apprehended a super one county bear after they say Iran from the golf course hopped a black Nissan and headed north on Al-95. Hola, somos Martí y Adrián y hoy os hablamos de las noticias de deporte. Ya hace un poco de tiempo que se confirmó el peor de los escenarios en relación con la lesión Marc-André ter Stegen, quien sufrió una aparatosa lesión en su rodilla derecha en el compromiso del domingo día 22 de septiembre entre el Fútbol Club Barcelona y el Villarreal Club Fútbol 1-5 en el Estadio de la Cerámica. El equipo culé anunció a través de sus redes sociales que el jugador sufrió una rotura completa del tendón rotuliano. De acuerdo con el comunicado emitido por el equipo culé, ter Stegen fue sometido a una operación quirúrgica. A su vez, por el momento, el club no ha promocionado una estimación exacta del tiempo de recuperación, pero se especula que el muy buen portero podría perderse entre 7 y 8 meses de competición, lo que le implicaría decir adiós al resto de la temporada 2024-2025. Ara us presentarem les notícies del temps. Vent fluix i de direcció variable fins a mig matí i al final del dia. Si bé al litoral nord bufarà de component fluix amb cops moderats durant la nit. La resta del dia bufarà de costum ponent sud al litoral i a l'extrem nord-est, mentre que la resta del país bufarà de component oest. Al Pirineu Occidental no es descarta algun plogim aïllat a partir del vespre. Serà feble i minsa en general. Temperatura mínima similar o lleugerament més alta i màxima en ascens lleuger o moderat. La visibilitat serà bona en general, si bé el quadrant nord-oest serà localment regular. Hola, som l'Arnau i l'Aran i avui us direm les notícies de Catalunya. Taller mecànic incendiat. A Manresa han viscut l'incendi que s'ha originat al taller MR Plancisteria i Mecànica, al número 11 del carrer Francesc Moragas. Les 21 persones han hagut de ser desallotjades. El foc, que ha començat en un dels vehicles que estaven reparant, ha deixat ferit lleu al propietari de l'establiment i ha causat desperfectes en les instal·lacions del taller mecànic. A banda, els bombers han hagut d'evacuar durant 2 hores el bloc sencer per precaució davant del risc d'intoxicació pel fum. De fet, el foc ha generat una gran columna de fum negre que es veia des de diferents punts de la capital del Bages. Els serveis d'emergència han rebut l'avís que les alertava de les flames a l'interior del local, pocs minuts després de 8:45 del matí. El foc ha començat quan un dels vehicles de l'interior de l'establiment ha patit una combustió i s'ha encès.
Don't